Benvinguts a aquesta tertúlia de dilluns 3 de desembre, tertúlia 45 de la temporada. L'Ajuntament de Manresa ha acollit aquest diumenge un emotiu i sentit homenatge als integrants de la històrica Lleva del Biberó, que fa 80 anys van ser cridats a files per lluitar a la Guerra Civil Espanyola quan molts d'ells només tenien 17 anys. Precisament una desena de supervivents manresans i vegencs d'aquella Lleva del Biberó han estat els principals protagonistes d'aquest homenatge, primer signant el llibre d'honor de la ciutat. Salvador Ferrés va ser un d'aquests supervivents i va ser fa uns dies a la nostra tertúlia. La seva vitalitat, el seu esperit de lluita i de ganes de viure ens van corprendre i ens van fer veure quan cruel i injusta és la guerra. Un cop més reivindiquem la necessitat de mantenir viva la memòria dels desastres que es van viure durant la Guerra Civil per evitar la repetició d'aquella etapa nefasta de la història d'Espanya. Obrim la barra lliure i saludem avui a Marina García del Sarau Artesenc perquè estem ja a les portes de que es porti a terme aquesta edició, crec que és la 35a, i per tant jo sé que serà molt especial. Marina, moltes gràcies per acompanyar-nos. Saludem el Denis Llussà, el Joan Bertran, l'Albert Maranyón, la Rosa Riera i a la Montse Macarulla. Benvinguts tots a la tertúlia, un dilluns més. I bé, jo estava parlant d'aquest tema de la Guerra Civil que em fa pensar molt amb el que ha passat aquest diumenge amb els resultats de les eleccions a Andalusia, que si voleu en parlem una miqueta abans de parlar del Sarau, perquè, esclar, aquesta pujada de la dreta espanyola, ultradreta, que a més, ells mateixos, quan van sortir, bueno, ara aquests de Vox diran que no, que ells són de la dreta espanyola, i pues, no, van dir, som ultradreta, orgullosos de ser-ho. Llavors et quedes una miqueta així garratibat i fa una certa basarda i una certa por veure aquest panorama polític a Andalusia, que allò que diu, cuando las barbas de tu vecino veas crecer, veas pelar, pon les tuies a remojar. Per tant, no sé, fa una certa cosa. I com que l'Albert, amb el tema aquest polític, hi està molt... Home, sí, tu et mires els tants percents i totes aquestes coses quan hi ha eleccions, per tant, sé que ens ho explicaràs. Per cert, el partit el que representa, que tu, doncs, podríem dir, estàs vinculat, no?, seria Adelante, que segons TV3 era Endavant. No, sí. Em va quedar molt parada i mira, no, un partit català per... Andalusia. No sé ben bé perquè canviaven el nom, eh? Sí. Jo vaig veure la web del 324, de fet abans us ho deia, que mira, com que aquestes televisions i tal, de vegades, no, quan et compres o pagues o t'ofereixen els packs, doncs sintonitzes les televisions autonòmiques de la resta de l'Estat, ho vaig estar veient directament a Canal Sur, jo, i justament, lògicament, sortia el nom que havia de sortir, que era el nom de la coalició, que era Adelante Andalucía, no?, on hi participaven partits diversos, però majoritàriament Izquierda Unida i Podemos. De fet, ho comentàvem abans, és que, bueno, és realment preocupant i esgarrifós de, no?, la dinàmica andalusa, perquè, és a dir, no perquè hagi passat a Andalusia, sinó perquè tu abans, Pilar, també ho deies, no?, al final és una de les coses, pues, que ens farà semblar Europa. És a dir, la dinàmica europea, que de fet va començar també, no?, als Estats Units ja farà un parell d'anys amb Donald Trump, però que després ha continuat a Itàlia, ha continuat també a França, i ha continuat a Hongria i també a Polònia, a Brasil sí, i a Alemanya, sí, també, déu-n'hi-do amb quina força, no?, arriba també aquí. I jo sí que, és a dir, jo trobo esgarrifós que hagi entrat amb la força que ha entrat Vox, però trobo també esgarrifós, i aquesta malauradament és una, si finalment s'acaba confirmant, no?, serà una de les diferències respecte a Europa, que és aquesta no banalització, però sí acceptació, i si més no donar importància per part de la dreta política convencional, si ho volem dir d'aquesta manera, és a dir, a Alemanya... No és que no hi donessin importància, és que s'hi volien assemblar. Exacte, és a dir, a Alemanya, no?, a Alemanya, la primera a barrar el pas i a la primera a no voler comptar amb els vots de l'extrema dreta és la Merkel, no?, la CDU. A Andalusia ahir semblava que tant com Ciutadans, no?, doncs donaven per fet que d'una manera o altra, ja sigui governant junts o ja sigui, diguéssim, perquè necessitaran els vots en la sessió d'investidura, doncs farien president, bueno, farien president, entenc, en el del PP, que seria el segon, no?, o dels tres seria el que ha tret major percentatge de vot. I també ho comentàvem abans, i jo sí que crec, vull dir, que aquí s'ha de fer molta reflexió, molta autocrítica per part de tothom, segurament també el pensar que
quan tu convoques unes eleccions com a pura estratègia electoral i a més, diguéssim, quan no dones importància en el sorgiment i en la importància que ja estava adquirint Vox, no, pues passa el que passa. I jo, vull dir, també ho enfoco amb una certa autocrítica, és a dir, davant de l'amenaça, no? Jo sí que veia per part de la Teresa Rodríguez tot un tancament en banda, el fet de poder pactar o el fet de poder acordar segons quines coses o segons quins elements centrals amb el Partit Socialista, i això també et situa en una situació de dir, ostres, és que l'alternativa era una o l'altra, i per tant no sé fins a quin punt també ha estat adequat fer-ho així. I jo sí que crec, vull dir, abans ho dèiem, el vot de la Susana Díaz s'ha quedat a casa, i també jo crec que hem d'extreure determinades lliçons, perquè sovint, i de fet, no, a Catalunya en el seu moment, quan el sorgiment de Plataforma per Catalunya també passava, no, existia molt el discurs de que el major percentatge de vot de Plataforma era en els barris més obrers i eren en els barris, no, amb un nivell d'estudis potser més bàsic o més alemany, o en tot cas, diguéssim, el nivell d'estudis obligatori, etc, etc. Andalusia ens demostra, diguéssim, que això no és exactament així. Tu us ho comentava abans, no? I han començat a sortir les dades creuades de percentatge de vot de Vox per nivell d'estudis i per nivell de renda, i justament, no, és majoritàriament de renda més aviat mitjana alta, majoritàriament amb un nivell d'estudis superior, i a més per províncies també es confirma. Cádiz és de les províncies amb un nivell adquisitiu més baix de totes les províncies andaluses, i a la vegada és de les províncies on Adelante Andalucía obté major percentatge de vot, i Vox és de totes les províncies, no diré que punxa, perquè no, ha, no, perquè no seria això, perquè no ha punxat enlloc, però sí que és on treu menys percentatge. I per tant també això ens ha de fer pensar, no? I ens ha de fer pensar que aquí hi ha una corrent que evidentment Vox ha aprofitat tot el discurs antiindependentista, però que també hi ha una corrent europea d'anar a buscar com a xivo expiatori, no, l'últim i el que ho està passant més, el que ho està passant més malament, que tot plegat doncs acaba sumant, i justament fa que aquelles persones amb una renda més alta pues es decantin ja directament per l'extrema dreta. Montse. Jo la veritat és que després del discurset de l'Albert, oi? Quasi que ho he dit tot. Però sí que és veritat que més aviat astorada estic, perquè no m'esperava tanta dreta, perquè és que són tres dretes. Hi ha l'extrema aquesta, que és la que ens ha bloquejat a tots, però és que Ciudadanos ha pujat moltíssim també. PP poder d'això, però clar, que a més fent servir el discurs separatista i contra Catalunya i tot això, també han jugat molt, no, els de Ciudadanos. Jo em fa por que això sigui com molt general, i espero que no se li passi pel cap al Pedro Sánchez ara de proposar eleccions, perquè suposo que no s'atrevirà, perquè clar, ell en posa unes eleccions ara a Espanya i imagino que passaria una cosa semblant a la que ha passat a Andalusia, vull dir que ja podríem marxar del país gairebé, del nostre, jo. Vull dir que trobo que la gent, no sé, el per què, ja no parlem d'una independència, ja no parlem de Catalunya o no sé què, però en general, que la gent vulgui una extrema dreta que et governi i que tornem als iugos, jo no ho trobo, bueno, amb capacitat de gent jove i amb capacitat de gent d'estudis, no? Però és que un dels problemes... Com podem tornar enrere? Estem tornant enrere, estem tornant als anys 40, sí. Però és que també europeament i mundialment, no? Sí, sí. Ostres, si estem avançant, globalització, no sé què, la tecnologia la millor del món, i a nivell així polític, que és el que et fa anar el dia a dia i el fa bullir l'olla, estem atreçadíssims, vull dir, és que no ho sé, estem enrere. Però és que també un dels problemes, jo crec que potser se n'està parlant poc, és que cada vegada la línia entre la dreta, que en diem dreta, i el que en diem extrema dreta, és que cada vegada està sent més fina. Sí, perquè Ciutadans i el PP, cada vegada, és el que dèiem, s'està intentant aproximar més per agafar-li el vot, que veuen que se'ls escapa per l'extrema dreta, però és que això fa que l'estan blanquejant d'una manera brutal, sí. L'estan justificant i l'estan normalitzant fins al punt de que molta gent no és conscient del que vota. O sigui, està d'acord amb l'ideari de Vox, perquè la gent que el vota també poden ser uns racistes, uns feixistes, uns homòfobs i tot el que vulguis. Però una altra gran massa de la població, a través del blanquejament que li estan fent Ciutadans i el PP, ho veuen tot cada vegada més similar i no són conscients del que estan votant. Però i a part també, autocrítica nostra... Després de 50 nostra... anys, tornar a sentir la frase de que con Franco vivíamos mejor... Jo és que això quedo... Però és que també, per culpa nostra... No sé com explicar-ho als meus fills, perquè em diuen que era Franco, no? Perquè són nanos petits, no?
però, ostres, és que no pots anar tan enrere com Franco, que veiem els millors, però si ja està fora, esto, si fa 50 anys, i però estem igual, al mateix punt de sortida. Tornem a estar a la casella del número 1. Itàlia, sí, sí, no. Està tornant a reviure Itàlia. Tots, tots. És que és una tendència europea i mundial, eh? Que va començar potser sí als Estats Units, però bueno, ha continuat a tot arreu, i ara aquí a Andalusia, i jo també espero, com deies tu, que ara no es convoquin eleccions generals, quiet. Quiet, i no sé com es pot treballar, perquè si va pujant l'extrema dreta, jo és que m'he quedat, vaig pensar, potser en treure un i tot. Sí. Doncs, no, doncs, però... bueno, què passarà? Aquí tanta solidaritat i tant, és que ens vindran i tots mirem a veure que l'un, l'altre, estem treballant d'una manera, doncs, però bueno, això també ens ha demostrat que l'extrema dreta i el feixisme, si no es fa res per aturar-lo, va creixent, si se li va donant espai, sí, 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 si no es fa res, sí, sí, si no se li planta cara, el feixisme creix, agafa espais. Em sap greu, però s'ha de tenir tolerància zero amb els que són intolerants. Sí, sí. I això és així, perquè si no, nosaltres mateixos també estem participant del blanquejament de Ciutadans i el PP, perquè ells mateixos estan aproximant a la dreta i nosaltres els estem blanquejant. No, és que cada vegada són tots més iguals, és que cada vegada estan anant tots cap a l'extrema dreta. Tots cap a l'extrema. És culpa nostra també de vegades plantejar-los a ells com si fossin gaire diferents de Vox, perquè ells mateixos s'hi estan apropant. Per tant, nosaltres no podem caure tampoc en marcar aquestes diferències, a intentar veure, fer veure que el PP i Ciutadans no són tan dolents. Vale que Vox ho pot ser molt més, però és que cada vegada s'estan aproximant més. I això ho hem de repetir, ho hem de dir. I no se'ls ha de donar espais a qui promulgui, segons quines idees, no perquè no ens agradin, sinó perquè van contra uns drets humans, civils, polítics, socials, d'igualtat, justícia i llibertat. Es passen pels forros, eh? Sí, sí. Exacte. Perquè guaita, aquí tenim els lladoners i aquí tenim a fora de... Vull dir, sí, clar, s'ho passen pel forro, tot això. Sí. Jo sí que crec, no, que l'autocrítica i la reflexió ha de ser conjunta i col·lectiva, i que ens equivocaríem tots d'entendre, diguéssim, que malgrat, i sé que potser és contradictori amb el que comentava abans de les dades, però malgrat, diguéssim, les dades puguin mostrar una realitat, jo crec que la cosa és molt més complexa, que per tant, diguéssim, la reflexió també ha de ser col·lectiva, en el sentit de que aquí segurament hi han fallat moltíssimes coses, i que jo estic segur que el Partit Socialista va tenir votants el 2015, que enguany les eleccions ahir van votar a Vox, no? És a dir, hi ha molta complexitat al darrere, perquè és ben evident, no? I avui el Cuny justament ho deia, que 400.000 persones no són d'esquerres dissabte i diumenge es converteixen a l'extrema dreta, no? I per tant, la reflexió ha de ser profunda i col·lectiva en aquest sentit. L'altra, i jo estic completament d'acord en que la banalització o la normalització, diguéssim, del feixisme, i de no entendre, diguéssim, que el feixisme és justament feixisme, fa i comporta el que comporta, que és el que en definitiva, no? Doncs ha passat, però jo sí que crec que també hem de fer una altra reflexió, és a dir, moltes vegades la banalització del concepte de feixisme i el fet d'entendre que el feixisme és un concepte on hi entra tot, això també crec que ens hi va a la contra, és a dir, sí, sí, estic d'acord, no? hi ha una dreta política que sí que en tot cas, vull dir, té molta tendència a anar cap als extrems, que és Ciutadans i que és el Partit Popular, però sí que és cert, diguéssim, que jo establiria, no? O crec que com a mínim s'hauria d'emplaçar a tothom a entendre que Vox és feixisme i entendre que malgrat tot el que no ens pugui agradar i no ens convenç i és denigrant, PP i Ciutadans és una altra cosa. Si tornen al Borrell, no una manifestació de Vox com va anar-hi temps enrere. Jo crec que l'única cosa, diguéssim, que pot salvar que no hi hagi un tripartit és que Ciutadans en vies de poder encara seguir semblant a ulls d'algú un partit allò indefinit i no gaire de dretes, com és el joc, diguéssim, que intenta fer de vegades, no? De cara a les eleccions generals, no es vulgui encara decantar. Jo sí que, vull dir, jo no sé si el Pedro Sánchez convocarà eleccions, el que sí que crec és que, i em sembla que ho deia el Gabilondo també aquest matí, és de mal fer, perquè té, sí, no? Sí, sí, bueno. Té les de perdre si les convoca immediatament, té les de perdre segurament si s'espera gaire més. Amb la qual... Bueno, no ho sé, perquè la gent està, així com estem espantats nosaltres, hi ha molta gent que estan espantats. Però de vegades la gent no fa tanta reflexió. Sí, però amb aquests resultats, fins quan podrà aguantar? Vull dir, si hagués estat un bon resultat, potser es veuríem força per aguantar més. Però ara...
Clar. El doble llenguatge del PP és impressionant perquè d'aquí a aquí sembla que siguin amics del Vox, llavors el centro-dreta. Bueno, llavors tots, va dir 50 això també ho fa Ciudadanos, no? El fet que va fer el Casado ahir, va fer 50 vegades que nosaltres som els dos, el centro-dreta, el centro-dreta. Sí, hem perdut 7 de llons, 7 escons, com hem perdut. Mm. I bueno, en fi, és igual. El que està clar, jo sí que crec, diguéssim, que això és una de les coses que se li ha de dir al PSOE, justament. És a dir, que, i ho deia el Denis, no? És a dir, en el feixisme o se'l combat o se'l combat. I des del moment, diguéssim, en què intentes mirar cap a una altra banda, que és el que ha fet la Susana Díaz, passa el que passa. I això jo crec, diguéssim, que ha de portar el govern del PSOE a fer la reflexió de que prou ja, diguéssim, de només sortir de cara en fora amb mesures, diguéssim, que poden ser efectives, però en definitiva, davant de tota la problemàtica, són més aviat cosmètiques i, per tant, diguéssim, intentar com a mínim implementar mesures que són de fons i en les mesures que són de fons també entendre tots plegats que és important, en definitiva, que es duguin a la pràctica. Perquè, si no, jo ho penso realment, és a dir, l'única solució per barrar-los el pas és entendre que en allà on hi ha possibilitats de fer polítiques en defensa dels drets socials i en defensa dels drets de la gent i no d'uns quants, s'hi han de fer. Veurem ara qui té nassos de desenterrar el dictador. Ai, senyor. Sí. Ai, sí. Senyor, el pobre Almudena, sí, sí, sí. Pobre Almudena. Sí. Escolteu, abans de parlar amb la Marina, dic que ja tenim en el plató la decoració nadalenca, sí. La Gemma i la Dolors ens ho han preparat, aquest arbre magnífic que tenim, aquest centre d'aquí de la taula, tot, doncs, gràcies a Navier Cor, que ens ha col·laborat i ens ha ajudat a poder tenir el plató, donar ja aquest toc de Nadal, que sembla que cada vegada el fem una mica abans. Sí, ara ho dèiem. Sembla que era el dia 1, el dia 1 que ja veu, normalment no era pel pont. Sí, jo dic, ostres, on van? Sí, la primera, quina il·lusió. Abans jo comentava amb ell, dic, ostres, si el novembre... És fora del període nadalenc. Sí, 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 totalment. Però jo també hi he fet l'arbre. El dia 1 envia felicitacions... fora del període de nadalenc. Sí, la llei ja ho veiem. Sí. El 13 de desembre hauria de ser la data, perquè Santa Llúcia, Santa Llúcia. Començar, però nosaltres vam aprofitar el bon resultat de l'estudi general de mitjans d'un milió d'oients i vam dir, va, ja ho ajuntem tot. Felicitació de Nadal, sí, ja ho vam fer tot, ja ho vam deixar enllestit i ser els primers, que era el que ens feia il·lusió. Però Déu-n'hi-do, és a dir, no? Sí. Fa anys enrere, jo me'n recordo que dèiem, la segona setmana de desembre ja estan els llums de Nadal encesos, aquest cap de setmana, per xarxes, per Facebook i tal, veies fotos d'amics, allò, els que tenen família i tal, que ja muntaven l'arbre i ja tenien el tio posat. Sí, sí. Es van obrir els llums pel Black Friday, perquè al final els llums, què és? És un consum, és un reclam pel consum. Però tot arreu, a París, a Londres, a Nova York, es van obrir el dia d'Acció de Gràcies. Ojalà fos només a Manresa. Ojalà. A París s'han obert altres coses, a més de la il·luminació. Ai, deixem-ho. Escolteu, parlem d'aquesta 35a edició del Sarau Artesenc. Enguany commemoreu el centenari del naixement de Ricard Viladesau, que li deia Pau Casals, príncep de la tenora. És autor de sardanes com Girona m'enamora o de la Vall d'Artés, que la va dedicar als amics de la sardana i que va ser estrenada el 4 de desembre de 1988 per la cobla La Principal de la Bisbal. Parlem del Sarau. Fem una mica d'història, perquè com que aquí ens veuen persones del Berguedà, persones del Solsonès, alguns del Moianès, doncs m'agradaria saber, i que expliquéssim als nostres oients i espectadors, una mica la història. Per què neix el Sarau Artesenc? Bé, el Sarau Artesenc, els amics de la sardana i artes i col·laboradors, van, diguéssim, doncs, inventar-se aquesta Sarau Artesenc per posar a nivell, diguéssim, tot el que és la música de sardanes. Que estiguessin al mateix nivell que pogués ser un concert o un ball o això. Per això sempre des del començament hi han hagut les millors orquestres i cobles del país, perquè el nivell de la cobla, de la sardana, fos aquest d'això. Això va ser un petit nucli, doncs, que van començar amb una sèrie de col·laboradors, en moltes dificultats, perquè, clar, econòmicament, llogar aquestes cobles és un caché molt alt. I llavors va haver-hi molts col·laboradors que al començament van posar uns cèntims perquè es pogués engegar, que posteriorment, bé, s'hi han pogut retornar i tothom, bé, està en pau, no?, en aquell sentit. Però, diguéssim, era ben bé la il·lusió dels amics de la sardana de que el nivell
de les sardanes fossi el màxim que podia ser. I llavors per això tenim el concurs de sardanes al dematí, esclar, això dos dona prestigi, i al mateix temps sempre hi ha una sardana revessa que està sempre més o menys dedicada al personatge que es fa doncs, homenatge. En aquest any, i sempre normalment, és diguéssim escrita per el compositor en Gasulla, i la tenim d'agrair que any rere any doncs, és una participació, una col·laboració del Daniel Gasulla. Aquest any li ha posat Vilaré Besau, diguéssim, i és clar, s'ha d'endevinar, perquè és molt complicada, diguéssim, la sardana revessa, és molt difícil i tenen d'encertar doncs, les tirades que hi ha, i això, és clar, el que aconsegueix, sense saber res d'això, aconseguir treure-la el dia del concurs, és clar, és un mèrit molt important. Caram, quina sí. cosa més xula. Ah, sí. Sí, és original. És molt original. És molt bonic. És molt original, o sigui, sí. En fi, de les sardanes revesses que s'hi han arribat a fer, doncs, bueno, s'hi han dedicat en Guardiola, en fi, a molts dels personatges que durant l'any, per un motiu o un altre, doncs, se commemora alguna efemèride. I hi ha moltes colles sardanistes que s'hi presenten? N'hi ha aquest any 16 colles sardanistes i venen de diferents llocs del país, des de Barcelona, Girona, bueno, Manresa, no cal dir-ho, Vic, Esparreguera... Anys enrere sempre guanyava Violetes del Bosc, ara no passa això? A vegades guanya, però hi ha una pugna ara aquest any, sí, bueno, ja fa uns quants anys que se lo van repartint. Bé, l'altre cop no me recordo en aquell moment del nom, però bueno, sí, se'l van repartint. Diu-n'hi-do de l'amunt que està encara la colla aquesta. Sí. Fa bo de sentir això, eh? I tant, perquè, perquè a vegades sembla que la sardana... S'ha anat abans, jo me'n recordo, quan érem jovenetes. Jo no hi veus, ballant sardanes, sí. Populades, aquest. Sí, aquest any, no sé si ho havíem fet gaires vegades més, però aquest any, sempre que hi ha un concurs, sigui infantil o sigui juvenil o de les grans, Catalunya Ràdio l'ho ha donat. Això és un impuls. Perquè, esclar, se reclamava una miqueta que, bueno, està molt bé, que hi hagi en castellers i tot això, però semblava com si estigués una miqueta, i aquest any, doncs, bé, han hagut el concurs infantil, el juvenil, bueno, les diferents. Està molt bé perquè les emissores que són del govern, o sigui, l'emissora oficial pública, jo crec que una de les seves feines és aquesta, de promocionar la cultura catalana. Nosaltres, que som privats, seguim tenint, i fa més de 60 anys que tenim un programa de sardanes, tots els dijous de 3 a 4 de la tarda, sí, amb la Núria Soler i l'Anna Ballesteros, i és un programa que hem anat mantenint durant tots aquests anys, perquè nosaltres creiem en la cultura de casa nostra, i per tant, igual que donem les transmissions de Castells per Canal Taronja, però és que jo crec que o ho fem als mitjans de comunicació, començant pels públics, o si no, ja podem plegar. Si no, malament rei. No, ja. Per arribar als joves hauríeu de fer un Instagram live en directe, això, perquè sí, els joves estiguin per allà i s'ho trobin, i aleshores agafar algun influencer que faci... Bé, això suposo que a través de la Confederació Sardanista són els que tenen, diguéssim, la màxima paraula en aquest sentit, d'innovar i de fer... Bueno, s'hi han fet bastantes coses, perquè, bé, la sardana s'ha innovat bastant. En fi, amb els punts lliures... I a Canalleta, per exemple, a Banyoles, és una passada anar-hi el dia que ho celebren, perquè ja veus canalla des de petits doncs, que van, bueno, que concursen i que això, molt bé. Molt bé. Això està molt bé, és interessant, sí, que els petits... Sí, perquè aquí jo veia això, no?, que fan sardanes i cada vegada menys gent i tota gran. Tota gran. No sé un concurs, eh? Tienes d'anar aquí... als concursos, llavors allà hi ha jovent. Bueno. Allà hi ha el jovent i allà hi és. Vull dir que si el jovent participa i concursa i tot això, arribarà un moment que la gent gran continuarà, perquè sí, aquesta gent s'hi aniran fent grans, no?
Clar. No sé si és comú a totes les escoles, però jo recordo que quan anava a l'institut al Lluís de Peguera, per Sant Jordi, sortíem tots al pati a ballar sardanes. I per tant, educació física, dos o tres sessions ho havíem practicat. Per tant, trobo que està bé, perquè al final no és el general, comú, però jo diria que no, no sé. Proposes tot el que és treball tradicional i això, però s'apunten dos o tres nens. A vegades era obligatori, per això funcionava. Teníeu nota, teníeu nota. Dues setmanes abans ens ensenyaven al ball i el dia de Sant Jordi... Però ens és diferent. Actuava per educació. Està molt bé que es faci. Està molt bé que es faci les escoles públiques, perquè per exemple, aquí, tant que nosaltres lluïm o que ens vanagloriem de tenir una cultura popular, ja sigui d'això que dèiem, de castellers, ja sigui de bastoners, ja sigui de sardanes, però en canvi, quan són els dies centrals de les festes catalanes, sigui Sant Jordi, sigui la Diada, sembla que ens faci a vegades vergonya que es balli una sardana o que hi hagi una sardana. A Madrid, els dies de la fèria de Sant Isidro, la primera quinzena de maig, tots els nens de partir dels 3 anys a les escoles, a pàrvols, que no és obligatori, van vestits de xulapos i xulapes i ballen xotis. I ja no t'explico la fèria d'abril a Sevilla, que els nens els primers dies abans de que comenci la fèria fort, i és el més normal del món. I aquí, jo un dia vaig proposar, dic, escolta, l'11 de setembre hem d'anar vestits tots de catalans, com fan el 12 d'octubre a Saragossa. No vol dir que hagis d'anar amb els manguitos, no, no, hi ha molts vestits populars i típics catalans i tothom, però què dius? Però quines tonteries estàs explicant tu aquí? No, no, tu... Jo no em veig. Tu no et veus vestit de minyó. Pues escolta'm... Vaig estar amb Mònic i l'Octoberfest aquest, que els hi dura 15 dies, van tots vestits al carrer, però tots amb el vestit tradicional d'alemany. Sí, sí. Amb els corpinyos, les senyores aquelles i això, i els senyors van amb els pantalonets curts de pell, amb els tirats. Tots, i fan molt goig, eh? I a Àustria, els guies turístics, tots van vestits així. I ho troben el més normal del món. Tothom té un vestit d'aquests a casa, eh? Amb la quantitat de vestits macos que tenim de història de Catalunya, és que pensa que el 12 d'octubre quedaríeu parats, si algú hi ha estat a Saragossa, al Pilar, porten un vestuari fabulós i ho troben el més normal del món. I aquí s'ha... Ui, no, veus? Que ens ho posem per les caramelles i ja està. Quina cosa, ballar sardanes. Jo felicito que Artés encara tingueu aquesta iniciativa de dedicar tota una jornada a la sardana. Això és fantàstic. És una jornada completa des del dematí fins a les 4 de la matinada. Vull dir que això comencen en el concurs a partir de 2:15 del dematí, però un cop això, a les 4 de la tarda, hi ha la doble audició de sardanes i aquest any, esclar, cada 5 anys hi ha un estre, que tenim una cobla més o una orquestra més. Cobla, orquestra. Llavors, aquest any tenim la Salvatana, la Meravella, bueno, la Meravella és més per al concert, i la principal de la Bisbal, i aquest any és la primera vegada que no es ve la mil·lenària. La mil·lenària de la Catalunya Nord ve al concurs de sardanes i participa en la doble ballada a la tarda. Llavors, per al concert, la Meravella, naturalment, 35 anys que fa que ve, i encara continuem això. I després el ball final, a les 7 de la tarda, a les 8:15 hi ha el concert, i llavors a partir de les 11 de la nit tenim el ball de gala con la Salvatana, la Meravella i la principal de la Bisbal. I quan hagin participat, diguéssim, totes tres orquestes juntes, aquest any farem un brindis con la copa gravada, que cadascú se la podrà portar a casa seva, que cada 5 anys és una novetat. Donar una mica més de reals a la festa, però que és una festa clar, de tot un dia, no pares, és una cosa darrere de l'altra. Quin emplaçament teniu per fer això? El pavelló d'esports. Tot és dintre el pavelló. Quin dia ho feu? Tot ho feu al pavelló. Ara sí, actualment tot se fa al pavelló. Antigament el concurs de sardana se feia al camp de futbol, però un dia plou, un altre dia fa molt fred, sí, sí. I diguéssim, al final tot està organitzat per fer-ho en el pavelló, tot el dia, no es para.
una cosa darrere de l'altra, no? Uh-huh. I bé, llavors hi ha una que s'ha de ressaltar, que perquè no es faci molt bé el parquet del baloncesto, del pavelló, se posa un altre parquet per sobre que, perquè la gent pugui ballar molt bé. Bueno, efectivament. Això serà dijous? No, és dissabte. Dissabte. El dia 8. El dia 8. El dia 8. El dia 8, perquè clar, jo pensava, si és el dijous, l'endemà s'ha d'anar a treballar. En canvi, així, el diumenge, a descansar. No. Perquè clar, sí que veu a les 4 de la nit. Sí. Sí, sí. A les 4 cal més d'hora, no? Són troneres, eh? Hi ha tres orquestres. Ja. Hi ha repertori per estona. No s'aguanta. Sí, home, sí, és molt jove. No faltaria més. Quanta gent més o menys calculeu que venen a celebrar el Sarau? Bé, hem tingut de reduir per les normes de seguretat. Diguessin, havien sigut uns 1.000 i pico, diguessin, de persones, però s'ha tingut de reduir fins a un límit que dona l'Ajuntament perquè no hi hagi cap problema d'overbooking, que diem, no? D'aforament. El pavelló, que si et diu tantes persones, és clar, no pots superar allò. Si passés alguna cosa, passen massa coses. Tot això està, diguéssim, les normes que no es marca l'Ajuntament. I teniu algun filtre perquè no vingui molta gent, perquè clar, si feu propaganda, 1.000 persones aviat, o no sé quantes. Bueno, però clar, són diferents. Però no tot el dia. Clar, són diferents actes. Per exemple, doncs, el concert havíem passat potser d'aquesta, més o menys, aquesta quantitat, però és clar, s'ha tingut de reduir degut al problema que va haver-hi a Madrid. Han fet unes normatives molt restringides i el que marca la llei, no es pot passar d'aquest aforament. De fet, les colles entenc que sí que venen inscrites, amb la qual això ja es permet també calcular... Bé, ja el que són la part de colles és el de matí, no, és ple normalment i això, però clar, no és aquesta quantitat de gent. Però llavors, per exemple, a la doble ballada de sardanes, doncs, bueno, pot haver-hi, però o al ball o al concert, que potser són els moments que hi ha més gent, doncs, clar, s'ha de tenir present el no passar l'aforament que marca l'Ajuntament. Sou molta colla organitzant? Bé, hi ha una junta, naturalment, o els principals artífexs són els germans Forcada, el Josep i la Roser, però en aquests dies i aquesta festa potser hi ha uns 40 col·laboradors. Déu-n'hi-do, sí, és que esclar, per moure tota aquesta gent... Moure, diguéssim, tots aquests actes, el de matí, tarda, se necessita tot un equip que puguin anar cadascú cuidant-se d'un detall o altre, d'una cosa determinada. I que també et permeti descansar, no? Perquè si comences ja ben bé amb el de primera hora del matí, ja has d'anar a full fins a les 4. De tota manera, tenim d'agrair molt a les autoritats el que... Diguessin, per exemple, les subvencions, encara que no siguin molt esplèndides, però bueno, s'ha d'agrair, no?, a les autoritats, i també s'ha d'agrair l'esforç que fan totes les empreses que ens col·laboren, que això no deixa de ser, esclar, una participació molt important per poder subvencionar tota aquesta festa. Perquè el preu de l'entrada quant val? Bé, hi ha, diguéssim, el que és el de matí, entrada lliure, el concurs i tot això. Hi ha una rifa, però bueno, això és voluntari. Llavors, la doble audició de sardanes, fins a 16 anys no es cobra res i la gent a partir d'aquesta edat 8 euros. Llavors, per a lo que és, diguéssim, el concert, fan un preu una mica especial de 14-16 anys, que paguen 3 euros, i la gent gran 12. I pel ball fan, pel jovent d'aquesta edat, 6 euros, i per la gent gran 12. Ara, si agafen un abonament per tots els 3 actes, doncs llavors són 22, vol dir que se redueix una mica el preu. Està molt bé de preu, això. Sí, sí, clar.
Clar. I llavors encara hi ha el regal aquest que es dona a cada un. Sí, clar. Amb sí, aquest, sí. Sí, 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 sí. Tenen la rècola de patrocinadors, Bec. Per sí. Tota la pàgina. Sí, però això és una manera de fomentar la sardana i la cançó popular catalana. Això n'hi ha molta gent que ho fa servir de llistín de telèfons posteriorment. Perquè dius, aviam, necessito un taxista, necessito, no sé, qualsevol cosa. Doncs n'hi ha molts que ho tenen posteriorment. Amb el festa major passa el mateix. Ah, sí? Sí, no deixa de ser doncs, una manera de col·laborar i protegir i ajudar també el poble i a la sardana. També està bé perquè hi ha gent que ha col·laborat i llavors doncs, també és una manera d'ells, doncs, bueno, mira, estan amb una guia, sí, que no és la de telèfon, que per tant és col·laboració que fan i doncs també és un reclam per ells. Una reciprocitat, també no tenen això. Sí, reciprocitat. Llavors, per exemple, les entrades se poden encargar o comprar a l'estanc de Cal Tuta, l'estanc de Pomors, i el Plans Fotògraf també, i si no, es poden encargar aquests números que són d'això. Si vols, lo sí, dic. Sí, sí, sí. Doncs el 93-830-54-87. El 93-830-60-78. Això per encargar-les, perquè llavors se les poden reservar a la taquilla el nom de qui sigui. Sí, sí. I a les altres, doncs, també, i els telèfons, si voleu que els digui, doncs el 93-830-51-16, que és l'estany de Cal Tuta. I el fotògraf Os Plans, 93-830-61-40. I escolta, Marina, saraus d'aquest tipus se'n fan molts a Catalunya al llarg de l'any? No masses, però n'hi ha algun, n'hi ha algun altre. Con les variants de cada lloc, Vull dir que exacte, no crec que n'hi hagi. N'hi han copiat alguns, o una part, o això, però bé. És una cosa única. Perquè són molt valents d'organitzar cada any això, perquè en definitiva porta una despesa important i a més una organització d'anar a buscar aquí, anar a buscar allà, un dona uns quants diners, un altre uns altres. Quants? Sí, sou, no perquè... sou molta colla pel que veig organitzant. No, hi ha una junta que no ho sé, perquè jo no sóc dintre de la junta, sóc un col·laborador extern, si anem, que doncs te dius, bueno, doncs tu en què encaixes? Més o menys aquí, doncs va, vinga, per aquí, una altra en una altra història. Però la junta, no sé si són 10 o 12 persones, no, comencem a que no són més. Una pregunta, serà artesenc? Que també fa altres activitats? Serà artesent, doncs, bueno, fa les sardanes normalment. Sí, a part de les sardanes. A part de les sardanes, llavors la castanyada, i llavors l'any passat o això van celebrar el 50 aniversari i llavors també, bueno, antigament havien fet moltíssimes coses, però llavors sí, en el 50 aniversari doncs va haver-hi altres... motius festius per a fer la commemoració aquesta dels 50 anaris. I va vindre doncs, la Copla Sant Jordi en un espectacle de hip-hop i això molt... Bueno, però esclar, tot això ja és passat. I antigament doncs, havíem fet habaneres, havíem fet... Em semblava que era més, no només sardana, sinó que també hi havia d'altres complements. Sí, el que passa és que a medida que doncs, els ajuntaments s'hi han implicat potser més en altres actuacions, doncs han anat deixant... Ha potser també participar amb la Festa Major, amb la Castanyada, amb les Soltes, amb la Vegada de Reis, bueno, pots comptar. Sí. Clar, també, ara podeu fer més les comissions de l'Ajuntament. La plec també és, clar, és una d'aquelles coses que bueno, cada any se fa per al primer diumenge de juliol i, bueno, en fi, sí, molt bé. Jo tinc un dubte. Del concurs... Sí. Quins criteris utilitzen per triar el guanyador? Hi ha un jurat? Hi ha un jurat tècnic que doncs, van vigilant doncs, les colles quan ballen i tot plegat i puntuant. Llavors, la suma de tots doncs, és
clar, el que queda guanyador. No, no, ja, sí, sí, no, no és, ell dius, tu, no, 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 no. I el premi que s'emporten, que és un trofeu? Normalment, totes les colles tenen un trofeu. Però, esclar, llavors ja la Copa Sarau, que és la que, diguéssim, se li dona al guanyador de cada any, el que resulti en aquell moment, sí. Però abans dèiem... Digues, digues. No, que abans dèiem, no?, que de vegades pensem que hi ha poca gent que fa sardanes, però sí que és cert que de vegades et mires la gent d'aplecs i d'audicions de sardanes que sí. Es fan a sí, nivell fan dels moltes. Pobles i Déu-n'hi-do. Diguéssim, a veure, se fan moltíssims i en molts llocs, el que la participació més aviat és de gent gran, gent gran, a part dels concursos. També n'hi ha molts llocs que van jovent, perquè dius, bueno, mira, se posen d'acord i aquell dia les agrada, doncs, no sé, anar-hi en algun lloc determinat. Sí que, naturalment, és més de gent gran. Però, bé, jo crec que la llavor se va sembrant i no crec que decaigui. No, a Sant Joan n'hi ha una de força potent d'associació sardanista, que no sé si la coneixeu, l'associació sardanista Bon Rotllo, que déu-n'hi-do, de 3-4 anys que farà que es va crear, ara potser deu tenir 200 i pico, 300 socis, vull dir que déu-n'hi-do, és una cosa. Bueno, de socis no sé, artes, els que n'hi ha bastants, no sé, el número no el sé, no sé perquè, com, el no sé, ficada ben bé a dintre de la Junta, doncs hi ha coses que a mi se m'escapen, no?, en aquell sentit. El que sí que és curiós és que el país i la gent anem molt per modes, no? Com deies el tema, home, la sardana, clar, sembla que sigui tot època de castells. Qualsevol cosa que passi en el món dels castells, doncs està ja a la televisió al moment. Això hi fa molt, llavors fa que la gent s'hi apuntin molt. I en canvi, el món de la sardana sí que és cert que moltes vegades veiem, sobretot a les audicions, que hi ha molta gent gran, però que gent jove, jo veig que costa, eh? Jo veig que costa. Bueno, ja dic, el fonament està posat. Sí. Que arrali i que continuï, jo crec que no es perdran, eh? Això jo... Us en guard. No, però sí que és veritat que no hi ha. També és molt perquè ho veiem molt poc, vull dir, ens sentim molt poc cridats, perquè realment o estàs en un sector molt concret que coneixes algú que hi és, o és el que dèiem, mitjans públics, de comunicació i tot, ens crida molt poc, ens sentim molt poc... molt poc buscats, estaràs clar, és difícil. Però saps què? Que abans jo penso que hi havia, bueno, sardana i poca cosa més. I ara hi ha sardana i molt de tot. Molt de tot. Sí, balls de tot tipus, gimnàstica de tot tipus, sí, sí. Rítmica, no sé què, la natació, els esports de tot tipus i per totes edats i tot, bueno... Abans el jovent anava a lligar les sardanes. Clar, i ara no vas a lligar les sardanes, però no jo me'n recordo i volies anar al costat d'aquell i l'altre, total, per donar-te la mà. Començava per aquí la carabina sentada al trap, sí, no? Hi havia els ballets de l'Esbart i això, però ara després doncs, hi ha els balls de saló, hi ha els balls, bueno, més la, també el clàssic, vull dir que ja és que s'ha diversificat sí, molt. Molta llavors classe, també sí. És lògic... Hi ha molta oferta, molta oferta. Ha evolucionat tant que abans, per donar-te la mà, semblava qui sap què. Sí. Ja l'hem desconforme amb que li donin la mà, eh? Volen més. Per què aquesta època de l'any, el desembre, just el 8 sí. De desembre? Per algun motiu? Perquè normalment, no sé, això s'associa més a festes de primavera, aire lliure, sí, el carrer, estiu, l'aire lliure... No? Bé, el motiu és pres perquè sigui aquest... Perquè a vegades se fa el 8, depèn de com van les festes d'aquesta setmana deixem-ho a 6 pot ser el 6, pot ser el 7 o pot ser el 8 però normalment pot ser perquè havia aquestes festes que llavors dius també sembla que pot ser la gent se desplaça més perquè al Sarau te pot venir gent de Girona, te pot venir de Tarragona, de Ripoll, en fi, d'allò insospitats que doncs truquen, guardem a les entrades i venen, vull dir que i venen al concert, i venen al ball o venen a les sardanes, vull dir tenim gent de tot Catalunya. Gent que es queden a dormir, gent que per exemple, si són gent gran que dius, mira, la nit em fa por, doncs tornar a casa, doncs se queden
a dormir en els restaurants, diguem, els hotels de per aquí a la vora, i en fi. Això també dona vida, dona vida, dona vida a la gent que venen, per exemple, al dematí, se queden per la tarda, doncs, a tota la sèrie de restaurants d'Artés i Comarca, vull dir que sí, i el límit de l'aforament legal del pavelló quin és? Em sembla que és entre 850 i 900. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Però si va estar ple. Sí. Más o menys, sí. Bueno, clar. Aquesta és la gràcia, si no, a veure, si no estigués ple, això no es podria fer. Sí, clar. Clar. Perquè per un puesto o altre tenen de sortir els números. Sí, aviam, aquest any són quatre orquestes, cobles de primera categoria, no? Sí, això... Sí, aquests cobren i bé, ja. Aviam, tenen un caché i naturalment s'ha de... Tienes de comptar per poder-los assumir. Ah, sí, sí. De tota manera, fixeu-vos, són 35 anys d'història. Això no es fa en un dia, ni en dos. És la continuïtat de seguir-ho fent, les ganes, l'adventa d'una sèrie de persones que no us canseu. Que això, jo, bé, que és molt... jo sempre dic que sempre hi ha una sèrie de persones, siguin dues, siguin quatre, siguin sis, que són les que porten el timó de tot... tota l'organització i tot això. Els altres col·laborem en el que podem i tot això. Però, esclar, per exemple, un repartirà programes, l'altre doncs, estarà a la taquilla, l'altre, no sé, anirà a vendre loteria. Bé, és una manera d'anar col·laborant. I de fer poble, que això també és molt important. I de fer poble. Escolta, Marina, doncs, que vagi molt bé aquesta celebració, aquest 35è aniversari del Sarau Artesenc. Serà aquest dissabte a Artés al Pavelló d'Esports. Sí. Ja hem dit la venda anticipada d'entrades o el mateix dia, i el que vulgui anar una cosa a l'altra, o que el vulgui quedar tot el dia, com deia, gent que es queden a sopar, a dinar, a sopar i a dormir. Sí, sí, n'hi ha... Jo sempre dic, home, no són la majoria de gent, però sempre hi ha gent per tot en aquest món. Clar que sí, clar que sí. El que vingui de fora s'hi ha de marxar a les 4. Exacte. Bueno, clar. Enhorabona per aquesta presència al Bages tan interessant i una cosa tan nostra com és la sardana i la música popular catalana. Bé, deixa'm convidar a tota la comarca. I tant que sí. Que, bueno, a tota la comarca, perquè és l'àmbit d'aquest programa, no? I tant que sí. I bé, i si pot ser més enllà, doncs els convidem a tots i seran molt benvinguts. Moltes gràcies. Gràcies a tots per ser avui a la tertúlia. Demà tornarem. Estem a les portes de les festes de Nadal. Ja sabeu, quan es menja massa, es beu massa, etcètera, etcètera. Demà parlem amb una dietista, a veure què ens diu. Adéu-siau.